moltes fotografies per recordar un dia històric, el primer en què una cursa recorre l'Avinguda Diagonal de Barcelona en la seva totalitat. Són 10 quilòmetres els que han separat la sortida a Palau Reial de l'arribada a Selva de Mar, en la primera cursa d'IR Guàrdia Urbana. Un recorregut molt especial i engrescador, encara més per a aquells que diàriament entrenen a la Diagonal. Fem mitja Diagonal, ara la farem sencera. És la primera vegada que es tanca la Diagonal, que es talla i l'agafes de dalt fins a baix del tot i és baixada, això va bé. Em sembla que és un recorregut molt bo perquè és molt pla, és ample i el recorregut és molt bo. Suposo que és molt difícil tallar la Diagonal per fer carreres, no? Però com superfície és molt, molt bona, molt bona. El recorregut ens sembla molt bé, anem a intentar fer marca, a veure si ho aconseguim. Perquè com és baixada... 3, 2, 1, sortida! Comença la primera cursa d'IR Guàrdia Urbana! A 8:45 del matí, el tret de sortida de l'alcalde Xavier Trias ha iniciat la invasió de corredors per l'emblemàtica avinguda. Les inscripcions han assolit les 8.000 persones. És un repte, no?, perquè fer anar una cursa així per la Diagonal no és fàcil i vol dir l'interès i l'entusiasme que té la gent per l'esport. La veritat és que això en aquesta ciutat s'ha convertit en una cosa extraordinària. Aquí participa gent, veus la gent contenta. Necessitem coses d'aquestes per pujar l'ànim de la gent. Aquesta nova cita, la primera cursa d'IR Guàrdia Urbana, ha arribat amb ganes de mantenir-se en el calendari de curses de la capital catalana.